Sant-Cesaire com a ciutat, vull dir, ahir, i us ho dic una mica com a primícia. Volia donar també una salutació a 220.000 habitants. Vull dir, ben fa l'estat espanyol, es va incloure la seu d'Ègara. No sé si un dic el vapor que està entès per aquesta notícia que anava a entrar a la nostra ciutat. Es va quedar tot un patrimoni modernista de l'imperi romà. I dic això perquè un col·liga dia i tenint algú que ens acompanya, que ens orienta, que ha estat de l'Ajuntament, aquest mercat, que és també un lloc, considero que és imprescindible i que és una riquesa càlida benvinguda, com us deia, encara que el dia no acompanya. I que... Déu, Terrassa també és la vostra casa. Gràcies.